A continuació, a les golfes... Mira, em vaig autoregalar un Satisfyer. No tristegi. Senyor, vostè coneix els Satisfyers? Vostè coneix els Satisfyers? Envia-me una cinropa i li vaig enviar els estenedors de casa meva. Jo la fantasia seria un tio molt, molt jove, molt bo, i que t'ho fes tot ell. Deixar-te fer. Us heu gravat alguna vegada fent sexe? Quin és el morbo? Entraríeu en alguna plataforma de venda de contingut online i cobraríeu per això? Avui ho tractem a la taula golfa. T'has gravat alguna vegada fent sexe? ¿Te has grabado alguna vez practicando sexo? ¿Te has grabado alguna vez haciendo sexo? ¿Te has grabado alguna vez practicando sexo? Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a Les Golfes, al programa radiofònic més esbojarrat de la ciutat de Tarragona. Ja sabeu que avui muntem la taula golfa número 14. I qui tenim avui en el plantell de col·laboradors? Doncs saludem a Sheila Micó, de Revolució Empata. Hola, hola. Hola, hola. Jerusalem Torra, que ens tornes a acompanyar. Molt bones, benvinguda. Bona nit, bona nit. I avui se sumen també com a col·laboradores les... Fins ara dèiem superiaies, però no, jo no, les no. Diré les iaies golfes. A veure què li sembla. Saludem a la Lourdes Martínez, hola, molt bones. I la Pilar Ros, molt bones. Hola, molt bones. Perquè avui l'altra companya s'ha posat malalta, no? La Virgínia està de baixa. Que són les que van sortir a fer bromes, ho vam veure la setmana passada, juntes. Anem, si us sembla, a recuperar doncs, aquest vídeo de la promo que vam fer la setmana passada. Lleva la bragueta abierta. Ai! És una broma. És una broma. És una broma, que és una broma. Bragueta abierta. Ai, por broma. Perdó, és una broma. Ai, madre. Ai, hola, bon dia. Escolta, és que aquell seient està ple de cagades. No, no, vine, vine, seu aquí, seu, seu. Tinc més coses que explicar-te. Senyor, vostè coneix els Satisfyers? Vostè coneix els Satisfyers? Després veurem com es resol, però si us sembla anem a conèixer una mica a la Lourdes de la Virgínia, aquestes superiaies, iaies golfes. ¿Cómo es? Odisea una supuesta travesti de confianza favorita tarragonina. Bueno, para los que nos estén viendo y nos conozcan, que creo que sí que os tendrían que conocer todos, presentaos un poquito, vamos a ponernos un poquito en contexto. Hola, yo soy Virgínia, soy de Creixell. Y bueno, estem aquí, crec que ella és igual, molt contentes de... Haver-nos retrobat i estar amb la Jero. I gràcies a ella doncs, bueno, estem fent una sèrie de coses que ens estan motivant moltíssim, la veritat. Jo, per exemple, vaig a la universitat i cada una d'elles doncs, fem altres coses. I, bueno, i ara també m'he apuntat a escacs perquè vull dir, tinc ganes d'aprendre i fer coses. Bona tarda, jo em dic Lourdes i bueno, jo doncs, ja també tinc una edat i em feia molta angoixa d'anar al centre de la gent gran. Però resulta que un dia vaig entrar i vaig veure que la Jero era una persona animadíssima. I dic, caramba, això no t'ho pots perdre més. Jo tinc l'Alexa perquè és una cosa que me la va proporcionar la Jero. I bueno, em distrec molt amb ell. A vegades em miro al mirall i dic, bueno, Lourdes, que potser que paris, que no tens 15 anys, eh? Però bueno, jo he tenit una marxa tremenda perquè en el casal debo tener un imán, chico. Jo a veces me miro a l'espejo i digo, cara de putón, tampoco tienes. Però chico, jo no... Cara de putón, Lourdes. Perdona. Hombre, putón no, però no sé. Té un imant, de veritat. Sí? És cert, té un imant. A veure, Jero, explica'ns això. Té un imant, Què lliguen tots els iaios? Sí. Sí, amb els jubilats. Ja és el segon any que participa en el taller de memòria que fem i amb els 2 anys la busquen. I què te'ls puges a l'habitació? No, hombre. No, perquè no volen. Bueno, no, és broma. El que passa és que, bueno, sí, pues hi ha gent gran pues que suposo que algunes estan una mica faltos de carinyo i jo tinc un caràcter que sóc molt parladora i tal i bueno, pues m'enganxen, jo dic que sé, però normalment... Se t'enganxen, però com? No sé, parlant, jo que sé, dic, no sé, igual faig olor de naftalina o jo què... Va haver un que li enviava missatges pel WhatsApp, t'ho juro. Ah, i sí, què deia?
Bueno, pues senyora Lourdes, perquè... És que senyora Lourdes. Senyora, senyora Lourdes, sí. Senyora Lourdes, perquè sap què passa? És que jo li deia, escolti, però jo no, és que no tinc cap interès. Diu, però hi ha altres persones. Diu, no, però és que a mi m'agrada vostè. I dic, ai, pobra de mi. Però això li deies perquè no t'agradava ell. Clar, home, ah, sí, no, sí, eh? Home, home, si has tingut uns anys menys, potser m'hauria pensat una miqueta. O sigui, a tu t'agraden més joves? A veure, més joves no. Però és que passa és que els de la nostra edat estan molt atropellats, eh? La veritat. I llavors, a veure, jo potser és que tampoc no em veig al mirall, no? I ara menys, perquè com que m'heu fet aquesta data... Ui, però no, és veritat, eh? No, n'hi ha alguns que sí que estan conservadors i tal. Sí. Però, ostres, n'hi ha alguns que dius, mare de Déu, que no, que no. No, que ja Virgen de Lourdes, déjame como estoy. Ja clar, que ja estic bé. Pilar, i tu com ets? Explica'ns, presenta't una mica tu. No sé si ets tan golfa com elles dos. I són tan joves. Ah. Bueno, jo seguixo la corrent. I després els deixes plantats, o què? Bueno... Segons. Si val la pena... Si val la pena, sí, si no. Si val la pena, sí, però si no... Com la Lourdes, que tots estan atropellats. Clar. O sigui, hi ha competència, però... doncs, entre elles, o què? No, què va. No. Se'ls reparteixen, sí. Home, és que escolta'm una cosa, quina mandra ficar-se a discutir, per ningú, o sigui, quina mandra. Sí. Però bueno, però la qüestió és que esteu obertes a proposicions, vull dir, a les ofertes que puguin passar. Això és guai. Bueno, alguna proposició, però són molt deshonestes i no... Bueno, no, el que passa és que aquesta edat, sincerament, vivim molt bé. Nosaltres som quatre amigues, ens reunim, juguem, viatgem i, sincerament, no estem per aquesta labor de... Tinc una curiositat. Sou amigues que us heu conegut al centre de dia o ja us coneixíeu d'abans? No, jo vivia a Barcelona, però sí. Resulta que vaig vindre a viure aquí a Roda i de casualitat em vaig conèixer amb la Virgínia, que avui no està aquí, i la Virgínia, pues, és amiga de la Pilar, també... Vale, però que no són amigues de la infància... No, què va, són amigues de la bellesa. I mira, i llavors pues, ens ho passem bé, perquè pues, alguna vegada hem fet algun viatget, ens ajuntem a jugar al Rummy Cup... Molt bé. I bueno, aquesta sempre ens diu, escolta, esteu pel joc, clar. Perquè no pot ser... I jo sempre explico alguna borrada, i riuen, i bueno, i llavors pues, és una forma de veritat, de, no sé, de passar-ho bé... I només jugueu a jocs clàssics, o també jocs una mica més picants? Bueno, ho expliquem als nòvios que hem tingut. pues això, que llavors saps, i que l'altre li penja, l'altre també, llavors dic, és que... L'altre li penja, l'altre també. Doncs mira, després jugarem amb les cartes golfes, si us sembla. Vinga, però anem a veure com ha resolt doncs, aquesta broma de la que veia amb un tastet, a veure què va passar al final. Ai, hola, bon dia. Escolta, és que aquell seient està ple de cagades. No, vine, seu aquí, seu. Ai, Virgínia, tinc més coses que explicar-te. Ai, mira. Ara tenim una estona aquí, xerrem. Sí. Mira, em vaig autoregalar un Satisfyer. Què dius, ara? Sí. Què? Que no en tens, tu? Te n'has regalat un ta filla? I què tal, com te va? Fatal. Per què? Perquè no... No et va bé? No va bé. No va bé. Perquè és que no acabes de fer... Jo primer que no tinc les instruccions. I després que és que és una cosa que... A més, és que saps què em passa? I l'altre fet com si trastegin... Com no trastegin, per res, noia. Passa igual que a mi. Com no trastegin. Senyor, vostè coneix els Satisfyers? Vostè coneix els Satisfyers? Ah, ui, perdó. Era francès, no s'estava enterant de res, eh? Oh, oh, oh. Per tant, jo dic, és que deu pensar aquestes boges, però no, jo, tio, no en tenia res. Quina sort. O sigui, tu fent el teu paper de la teva vida, no?, allí d'actriu, i resulta que el paio no s'estava enterant de res. Que va, jo dic, ai, perdó. Era francès, mira, jo què sé. Ai, mira, doncs, casualitat, no?, perquè que hi hagi un turista en aquesta època, no?, a Tarragona, i ara... Doncs van trobar moltíssims. Molts. De veritat, sí, vam trobar molta gent que... Per tant, vau fer una sèrie de bromes que anirem veient, no?, a les properes setmanes al TikTok de la ràdio. Sí. De morro en tenim una miqueta, eh? Saps què passa? Que aquesta edat ja, vull dir, una... Quina vergonya, ni que res, no? Ja està, clar que sí. Bueno, i llavors això del Satisfyer, què passa? Que no... No satisfà. Que no...
Jo no entenc, però la Virgínia diu que no, que li fa pessigolles i que no. I que necessita abraçar-se amb algú i que algú que li, que li, no, que li faci moure alguna cosa, no? Però si no... Que trastegin, com deies tu. Exacte, no? Que trastegin. Que trastegin. Perquè si no trastegen, què vols que et digui tu? Jo no sé. Jo ja és que ni me les he comprat les plumes, ni el Satisfyer, ni res. No. Ja veurem el que passa, però... Bueno, ja continuarem a veure si per allà al casal en surt algun. Algú que sigui del teu gust, no? Exacte. Molt, sí. Ah, doncs mira, aprofitem. Voleu fer una crida? Sí. Ah, jo sempre demano que la gent faci crides. Sí, vinga, perquè elles van tenir una temporada que feien servir molt el Facebook per lligar i el... Com es diu el programa aquí que fèieu? El Badoo? No. Ara no. Que se lliga molt, que Tinder. Se lliga molt. El Tinder. No, el Tinder no. Ah. Quin era? El Tinder era molt guarro. Ho vam provar, però no s'hi va acabar de convèncer. O sigui, esteu sorpreses amb les formes d'avui dia de lligar i de quedar, no? O què? Pues sí, perquè ha canviat molt, eh? Ha canviat moltíssim. Sí, ha canviat moltíssim. Jo és que estic totalment en contra, això sempre ho dic jo. Aquí la que sembla gran amb aquest tema sóc jo. Sí. Però és que s'ha perdut. S'ha perdut tot. El sexapil aquest que hi ha, sí. No? De dir... Ara ja està tot fet, perquè ja queden i ja està tot fet, ja però està tot calculat. Hi havia balls i coses més públiques, socialitzar... No, però i ara les modes, persones no? Grans van més directes, o no, Lourdes? Sí, tant. És una passada, la gent gran. No, perquè tenen poc temps, però van més directes. Però deies que l'aplicació aquesta, què passa? Pues que, bueno... Que molt... Bueno, jo sempre posava menys anys del que tinc, eh? Perquè... Sí? I un altre nom diferent, o què? També. Ah. I tant, ja ho veuràs. Sí. Ja. Però si tu enganyes, després ells també t'enganyen, doncs. Oh, clar. Bueno, però és part de la màgia, tio. És que a veure... Però després te trobes amb la realitat. Bueno. Bueno, però saps què passa? Que clar, llavors quan veus que no... Que i no... què passava amb l'aplicació? Que t'enviava moltes fotopolles. No, però em deien, enviem alguna foto... Guarra. Sí, guarra. I jo dic, és que no en tinc, la veritat. I llavors em diu, envia-me una sin ropa. I li vaig enviar els estenedors de casa meva plens de rugues. Sí o no? I tant. I tant. I què va dir? Va dir, home, no, quería decir sin ropa. I jo digo, bueno, es que no... ¿Sabes qué pasa? Que tengo mucho frío y no... No, no. Però i què vas enviar? Fotografies de persones nues, de models o alguna cosa així? Vas fer alguna broma sí, d'aquestes? Sí, vaig posar una foto que era una model i clar, bueno, tothom m'escrivia, tu. Tothom m'escrivia i clar, i em deien, oye, ¿cuándo quedamos? I tal. Mare meva. Va, doncs Lourdes, fes una crida. Quin tipus d'home busques? Quines edats? Bueno, busco un home que tingui moni. Això sobretot. Ah, mira com ho clar, deia. Clar, home, ja per demanar, no? Que li agradi viatjar i, bueno, i que sigui, no sé, doncs que estigui bé, que sigui polidet, sobretot que sigui polidet. Sí. Perquè si no... I de quines edats? Home, doncs no sé, doncs de 65 a 70, més no, eh? Perquè tu l'edat la dius o...? No. No cal. No cal. No cal. No cal. No cal. Quina edat tens? No cal. La que represento. Ja està. Pilar, i tu, què busques? A veure, fes una crida. Bueno, jo busco... Buscar, no. Però si apareix, si com hauria de ser? Com exacte. Hauria de ser? Bueno, pues una persona polida. Molt bé. Sobretot és polida. Important. Que també tingui monis, perquè si no... Clar. Que no, si et portin de viatge, no? Sí, i si no, mai t'invitaran a un dinar. Clar. O a un sopar, o, si exacte. No tenen... I la veritat que cada vegada hi ha més ràcanos. Ràcanos. Sí, abans eren més cavallers, no? Exacte. Sí. Sí, ara molt bé, doncs feien queda les crides, a veure si algun senyor Ramon o alguna cosa així doncs sorgeix. Qui també va fer una crida, de fet, en el reportatge d'aquesta setmana amb el nostre Ricard Checa al sopar de Ràdio Ciutat, va ser l'Odissea, que sempre està fent crides. Aquesta vegada va assenyalar més alt, mireu. Hola, Viñuales. Tiene... Sería buen sugar daddy. Sí. Me gustaría tener una cita home, con él. Home, és jove, ell. Me gustaría tener una cita con él. Viñuales, quiero tener una cita contigo. Ui! Ojo, con Viñuales. Madre! Resposta. Sí? No, perquè si tenim resposta. Imagina. Oh, que xulo. Viñuales. O sigui, tu fas molt de casamentera amb elles o què? O elles ho fan soles? No, elles ho fan soles. A mi m'agradaria, eh? Ho vaig intentar fa 2 anys amb això de la universitat, un senyor que venia de Creixell i a mi em va agradar per elles. El que passa que no encaixava. No encaixava, jo crec que... Vas fer un càsting. Que estàs per... No, sí, no. Li agradava un altre tipus de persona i no, elles no encaixaven.
Ja, és dir, fora, fora. És que, per un regular, quan tenen una certa edat, les valen molt joves. Sí, ja. Clar. Sí, sí, està tot. I nosaltres ja no hi entrem. Vinga, doncs a veure quan sou d'atrevides, que deu que jugueu molt al dominó i aquestes coses que són de tota la vida. Mare de Déu. A veure amb aquestes cartes, agafeu una carta cadascuna, a veure què us toca. Una només? Sí. Ah, bueno, si vols. Si després tenim... Tu mateixa, eh? Si després tu tenim mateixa. Temps, ui, traiem més. Va, de moment ja una. Una. Vinga, una altra per allà. Aquesta mateix. A veure què us ha tocat. Oh, t'ho llegeixo? Dona, vinga, vols llegir tu, Sheila? Sí, vinga. Si no portem ulleres. La lectora oficial de les preguntes que no m'agrada mai fer. A la Lourdes, què li ha tocat? Jo? Vale. A ver, Lourdes, ¿alguna vez te has... No, ¿alguna vez has filtreado o te has enrollado con el amigo o familiar de tu pareja? No, porque no tenía hermanos. Pero si no, si no, si se tercia... Sí, sí, pero ¿y de alguna amiga? ¿Alguna amiga? No. No, no. No es pot dir, no. Son muy legales, hombre. No, muy legales. Va, l'altra pregunta. Ai, mare meva. Vine, per la Pilar. ¿Cuál es tu posición sexual imprescindible para sentirte bien? La posició... El misionero. Sí. Quedamos. La posició, pues... Sou de... Còmode. No, clar. No, no cal estar fent el pinupon ni res d'això. No, és que, a ver... Relajaditas. Comoditat. Comoditat, sobretot. Ante todo. O sigui, us aneu repassant el Kama Sutra i aneu variant o no? Jo el tinc, el Kama Sutra, sí. Sí, perquè, sí, perquè encara que de llonces que no de llonces... Que a la tercera edat també s'ha de fer flexibilitat. Clar. Sí, clar, és molt important perquè com que no faig ioga, doncs de l'altra manera... Doncs... És que, escolta, fem molta conya amb el tema del sexe, amb l'edat i tota aquesta mandanga, però en realitat jo crec que... No és molt important. Clar que sí, o sigui, nosaltres fem molta broma perquè fem molta broma, però la realitat és que jo crec que el sexe segurament segueix estant, però d'una altra manera. Tots arribarem al final. O sigui, tots clar arribarem. Que sí, saps? Però tot evoluciona amb la vida, amb els gustos i coses que a mi m'agradaven fa uns anys, ara potser tampoc m'agraden ni em motiven, eh? També t'ho dic, i potser no sóc tan gran i això també em passa. I en canvi descobreixo altres coses que sí que m'ho passo bé i que m'agraden. Uh-huh. Així que fem molta broma, però jo estic convençuda que segurament vosaltres mateixes ja sabeu com us ho teniu que passar bé. Sí. De fet, elles comentaven que... Còmodo. Les formes de fer han variat moltíssim des de quan vosaltres éreu més joves. No podem imaginar nosaltres quan arribem a la seva edat com acabarà la cosa, com serà, no? Home, doncs mira, tristament segur que serà tot telemàtic i amb la intel·ligència artificial. Ja tindrem sexe així com els mariquets. Sexe tàntrico. Sí, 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 sí. Jo vaig trobar un que em diu... Sí, em va dir, diu... Escolta, diu... Ens podíem anar a la platja... I l'acabava de conèixer. Mm-hmm. Diu, és que el sexe ja no es fa com es feia abans, eh? Jo dic, ai, no? Diu, pues com es fa? Diu, no, no. Diu, mira, diu, anem a la platja? I jo dic, home, i es feia fosc, no? Sí. I diu, no, diu, tu et poses en un cantó, no? Diu, tu, pues això, et fas una de llonces, diu, un altre, i diu... I així... ens mirem. Sí, ens mirem, i jo dic, escolta, noi, diu, no, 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 dic, saps què? Diu, mira, és que jo es fa fosc i no, no. I em fa por. Em por. No em fas por, tu. Jo dic, bueno, escolta, entre... I n'hi ha que han dit, escolta, i si ens veiem per la càmera web? Webcam, no? Sí, webcam. I jo dic, i què? Diu, escolta, però només ens faltaria això ara. Per això et fiques un vídeo, no? Clar. Exacte. Jo no ho entenc, tu, quina mena de fer sexe. O sigui, jo no ho entenc. No, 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 doncs imagina't. Si ara la gent es relaciona a través de les xarxes socials i tot això, el sexe arribarà que ni ens tocarem. Ai, Déu meu. Vinga, doncs anem amb la pregunta de la nit, recollint les respostes, preguntant si us heu gravat alguna vegada fent sexe. Les respostes que ha recollit el nostre Ricard Checa. T'has gravat alguna vegada fent sexe? No. Sí. Sí, sí. Això ho poden veure els meus pares? Clar. No. Sí. Ha posat una cara mentirosa? Sí, ho he fet. Una o muchas? Varias veces. O no entra en tus planes? No entra, por ahora. Però has gravat per a tu o per a OnlyFans? Tens OnlyFans? No, no tinc OnlyFans. Vale. ¿Seguro? Sí. ¿Y qué tal la experiencia? ¿Para ti mismo o para compartirlo? ¿O tienes OnlyFans? No tengo OnlyFans, pero se acaban entre amigos los videos. Los videos. Los videos. Pilar, Lourdes, ¿sabeu qué es OnlyFans? No, ni idea. És una plataforma com una xarxa social sí. On la gent es
penja, com deies tu, fent webcams, doncs li paguen per fer contingut explícit. No sabia, no? Sí. És que han passat molts anys, ja. Déu-n'hi-do. No, però és impressionant perquè ara hi ha les parelles, o sigui, és com si jo amb el meu home, vale, creo un perfil a l'OnlyFans i traiem uns diners extras amb això. Vull dir, ens gravem, fem sexe o amb imatges així pujadetes de to, inclús hi ha parelles que treuen diners amb això. Oh, es paga bé. No sé si es paga bé, però jo a mi... Mira les pensions. Sí que es paga bé. Mira, mireu què diu aquesta noia. A veure... Eso sí. ¿Y la gente paga para ver eso? Mogollón. Mira. Yo gano un sueldo. Por los meses. Yo podría vivir perfectamente de los OnlyFans. Dime una cifra. O sea, un número de cifras. El mínimo, un mínimo. Un mes mínimo. Sí. Sin moverme mucho, sin hacer práctica 20 nada, puedo sacar perfectamente el mínimo, 4.000 euros. ¿4.000 euros? ¡Lourdes! Escolta, pujem l'expansión. Que se lo di claro. Que te voy a contar una cosa en primicia. ¿Qué? Me acabo de comprar un chalet. ¿Qué? Un chalet. Un chalet. Y todo, cambio de y todo por los tíos salidos que te que para de los OnlyFans. Porque a mí la vergüenza no me paga la factura. Luego diría gente, ay, qué marrana, no sé qué, no sé cuánto, sí, pero que yo vivo en un pedazo de Charlie. Y a mí no me da ninguna vergüenza. Y si a mí no me da vergüenza, ¿quién me va a ridiculizar? Tú y tus chismes, vale, tú habla, que el habla y el chismorrea no da dinero. Lo que yo hago, sí. ¡Ea! 4.000 euros en un mes y un chalet. Ostras, pues yo... Aquesta noia es va fer coneguda per sortir a Hombres y Mujeres y viceversa. Sí, m'ha semblat que la... I què us sembla, la això, de que tregui diners? Home, jo ho trobo molt bé. Si ella és incòmode, clar, ho trobo perfecte. Que cadascú faci el que vulgui amb el seu cos, exacte, no? Exacte. I tant. Sí, sí. Però, Pita, ens haurem de pensar això, eh? Home. Perquè jo et dic una cosa, un xalet no, perquè jo per mi ja tinc necessitat... Però jo me'n vull anar a Nova York, que no hi he anat mai. I jo amb el que guanyo... Amb el que Llavors vosaltres us gravaríeu? Faríeu una cosa així o què? Primer de tot necessitem un mascle. No, que en el vostre perfil també podeu vosaltres estar soles. Estar soles. Primer ho entrenarem. Escolta, no és cap tonteria, eh? No, és que jo me'n vull anar a fer una volta al món. Clar. I jo no puc, sinó... Perquè jo... No, ja saps el que a més, per exemple, hi ha gent que ho fa i es fiquen un antifaç. Ah, també, eh? Ah, mira, perquè no els coneguin. Has vist sortida. Un antifaç, una perruca. Clar. Jo els hi vaig dir... Un dia els hi vaig dir, anem al xatelet. I diu, on té això? Dic, està per aquí, jo sé, m'ho han dit, jo m'ho he explicat. Però el xatelet tindràs que pagar la copa. Tu tens que anar a un puesto que et paguin les copes. Explica la gent que no ho sàpiga, això del xatelet. Doncs mireu, a mi m'ho van dir que el xatelet que està per aquí... A Salou? Salou, jo què sé. Jo dic, nenes, doncs escolta, jo a mi... D'intercanvi de parelles, no? Exacte. Em compro un antifaç, em poso unes mitges amb lligues i em poso així un de llonces i amagant la panxa, no?, una miqueta. No cal. I collar totes les fosques i dic, escolta, tu, doncs potser sí que... I no volen, tu. No fan cas. Va, que hem d'anar acabant. Una última carta. Ai. Va. Mira, està buscant la carta. Qual és tu fantasia sexual definitiva? Ai, fantasia... Jo què sé que t'explicaria. Amb un avió. Fer-ho en un avió. Sí. I tu, Pilar? Jo la fantasia seria... A veure, un tio molt jove, molt bo, i que t'ho fes tot ell. Deixar-te fer. Amb una posició còmoda. Còmoda. Per tant, ¿te gustaría estar encima o debajo? Jo més aviat tu o davall. I tu? També. Molt bé. Que treballi bueno, ell. Clar que sí, i tant que sí. Seguireu sortint fent bromes d'aquestes, no?, i portant-les aquí a les golfes. Okay. Home, i tant. Sisplau. Eh? Sí. Sí, home, clar. Que a més, avui la Jero s'ha posat la samarreta de les iaies golfes, eh?, les superiaies. Sí. Molt bé. És molt maca. Xulíssima, aquesta samarreta. Jero, nosaltres t'agraïm que ens portis les superiaies, que ens ho passem també molt bé amb elles, ja ho vam dir al principi de la temporada, programa dirigit als joves i també a les iaies, que són molt fans del programa, també, eh? Sí, molt. Molt que ha de venir a Roda? Ha de venir sí, Roda. Sí. Jo ho vam dir quan vam vindre abans. O sigui, quantes vegades que has de venir. Sí. Tens molts seguidors allà, sí, hi ha molta clar. Gent. Sí. Hem d'anar un dia a fer un reportatge o alguna cosa. Clar, home. Sí. Molt bé, doncs nosaltres posem punt i final a la taula golfa número 14. Sheila, gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més. Gràcies a vosaltres. Jero, moltes gràcies. Gràcies. També a la Pilar i a la Lourdes, moltes gràcies. Gràcies. Molt atents a aquestes bromes a TikTok, eh? Sí. Gràcies a vosaltres. Gràcies.
I a vosaltres, els de casa, gràcies també per haver-nos acompanyat una setmana més aquí a Les Golfes. Fins la propera. Ai, hola, bon dia. Escolta, és que aquell seient està ple de cagades. No, no, vine, vine, seu aquí, seu, seu. Sí, sí. Ai, Virgínia, tinc més coses que explicar-te. Pues explica'm. Ai, mira. Ara venim una estona i aquí xerrem. Sí. Mira, em vaig autoregalar un Satisfyer. Sí, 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 sí. Què? Que no entens tu? Te n'has regalat un ta filla? I què tal, com te va? Per què? Perquè no... No et va bé? No. No, no va bé. No, no va bé. És que no acabes de fer... Jo primer que no entenc les instruccions. I després que és que és una cosa que... A més, saps què em passa? No t'agafi, no. Que com no trastegin, sincera. No serveix per res, tot això. Com no trastegin. Senyor, vostè coneix els Satisfyers? Vostè coneix els Satisfyers? Ah, ui, perdó, perdó. No, no, jo... Je parle un peu francès. I quan hem començat a parlar, s'ha apartat, jo dic, espereu pensar que estàs boja, però no, no, jo no en tenia res.